Sé o no sé, aquest és el dilema. Si a les perilles més no pots sofrir. Els cops i els dards. La desgràcia en fortuna. Formar-se contra un mar de sofriments. I enllestir-los lluitant. Morir, que és com dormir, res més. Dir que amb el son finalitzem els mals del cor. Les mil ferides naturals que la carn va heretar. És un final per desitjar devotament. Morir, dormir i potser somiar. Aquest és el destorn. Maria, tu amb els que habiten en el son de la mort, un cop ja ens hem després d'aquesta pell mortal, ens imposa el respecte. És aquesta la causa que fa que les desgràcies durin tant. Perquè si no, qui podria aguantar les coatades i les burles d'aquest temps? L'insult de l'opressor, l'ultratge del super. Tot el dolor de l'amor menyspreat. De l'antitud de la justícia. L'insolència dels càrrecs i el desdeny que dels indignes rep la gent de mèrit. Si pogués un mateix donar-se el cop de gràcia amb un simple punyal. Qui portaria el pes d'una vida cansada, de queixes i suor? Si no pot, per la por d'alguna cosa. Més enllà de la mort, aquest país no ha descobert que no deixa tornar a les seves fronteres. A cap dels viatgers, que ens confonen el desig. I ens fa suportar els mals que el tenim. Més que fer-nos volar cap als que ens som desconeguts. Així, doncs, la consciència ens fa covards a tots. I així, el color natiu de la resolució queda esblaimat pel pàl·lid deix del pensament. Els projectes més alts i de més importància per aquesta raó desvien el seu curs i perden, fins i tot, el nom d'acció.